La realització de radiografies és una pràctica molt habitual a les clíniques veterinàries per facilitar el diagnòstic de processos que afecten els animals. Per tant, estarem treballant dins del camp del radiodiagnòstic, és a dir, la part de la radiologia que estudia l'aplicació dels raigs X en el diagnòstic de malalties. És necessari conèixer i seguir un mètode radiogràfic adequat per a aconseguir bones imatges que ens permetin diagnosticar les malalties i fer-ho d'una manera segura, ja que la radiació, a curt o a llarg termini, pot ser perjudicial tant per al clínic com per al pacient o al públic de l'àrea hospitalària. Com a usuaris, hem de tenir un coneixement mínim de com funciona un aparell de raigs X i de quin és el mecanisme que condueix a la producció d'aquest tipus de radiació. Això ens permetrà regular adequadament les prestacions de l'aparell en funció de la zona que vulguem radiografiar o del tipus de pacient. En un aparell estàndard de raigs X hi podem identificar la carcassa que conté la font de raigs X, el panell de control, el col·limador, que permet modificar la superfície de la zona d'exposició, la taula amb el calaix per allotjar-hi el xassís i el pedal disparador. Quan accionem el disparador, un feix d'electrons es dirigeix des del càtode cap a l'ànode, on xoca amb una placa d'un material especial, com per exemple el tungstè. L'energia resultant d'aquest xoc és bàsicament calorífica, però també s'emet una radiació electromagnètica d'alta freqüència i energia que anomenem raigs X. La major part d'aquests fotons X són dirigits cap a la finestra de la carcassa de plom, creant així el que s'anomena feix primari. La resta de fotons X emesos en altres direccions són frenats per la carcassa de plom. És evident que la radiació X necessària per a fer una radiografia a un pequinès serà diferent de la que cal per a fer-ne una a un mastí. Per tant, com podem regular la quantitat i l'energia de la radiació que emet el nostre aparell? Doncs modificant els tres paràmetres radiològics que trobem al panell de control: el voltatge, la intensitat i el temps d'exposició. El voltatge, expressat en kilovolts, determina la diferència de potencial del circuit elèctric. Quan incrementem els kilovolts, estem separant els pols. Per tant, els electrons adquiriran més acceleració, el xoc serà més energètic i la radiació resultant també, de manera que els fotons X tindran més capacitat per a travessar el pacient. La intensitat, expressada en miliamperes, determina el nombre d'electrons per cada unitat de temps. Quan incrementem la intensitat, incrementem el nombre d'electrons, fet que produeix un nombre de xocs més elevat i, consegüentment, un augment de la quantitat de fotons X emesos, que es tradueix en una definició millor de la imatge final. El tercer paràmetre que cal regular és el temps d'exposició, expressat en segons. Cal destacar que si apliquem 100 miliamperes durant 0,1 segons, el resultat final és idèntic a l'aplicació de 50 miliamperes durant 0,2 segons, és a dir, 10 miliamperes per segon. Per això, molts aparells disposen d'un controlador únic per al factor miliamperes segon. Les pel·lícules radiogràfiques també són fotosensibles. Per tant, cal manipular-les dins d'una cambra fosca per evitar que es velin. És en aquesta cambra on carregarem i descarregarem el xassís i on revelarem la radiografia. Una llum roja especial que no afecta les pel·lícules ens facilita les maniobres en la foscor. El xassís és una caixa amb una tapa radiotransparent que conté dues pantalles intensificadores, una a cada costat d'on anirà la pel·lícula. Les pantalles intensificadores permeten obtenir bones imatges radiogràfiques amb una quantitat de radiació primària menor. Per a carregar el xassís, entrarem a la sala fosca.
tancarem i bloquejarem la porta. Traurem una pel·lícula del paquet. La col·locarem dins del xassís prèviament obert i tornarem a tancar correctament el paquet de radiografies. Finalment, comprovarem que la pel·lícula estigui ben centrada dins del marc i tancarem el xassís. Atès que els raigs X són radiacions ionitzants que tenen efectes nocius sobre els organismes, cal seguir un mètode de treball que ens permeti utilitzar-los d'una manera segura. Els raigs X poden provocar alteracions cel·lulars, genètiques i cromosòmiques. El gran perill és que la radiació rebuda de manera puntual o acumulativa, si ha estat excessiva, no es percebi fins que se'n manifestin els efectes nocius. Quan el feix primari incideix sobre una estructura, per exemple, el nostre pacient, poden esdevenir tres situacions. Primera, els fotons X travessen el pacient sense interaccionar-hi i impressionen la pel·lícula, creant la imatge radiogràfica que avaluarem. Segona, els fotons X interaccionen completament amb els àtoms del pacient i perden tota l'energia al seu interior. Tercera, els fotons X interaccionen parcialment amb l'organisme i, com a conseqüència, es desprèn un fotó secundari responsable de la radiació dispersa. És precisament la radiació dispersa la que més freqüentment podem rebre i contra la qual ens hem de protegir. En cap concepte ens podem exposar directament al feix primari. Però com podem minimitzar l'exposició als raigs X? La millor opció consisteix a sedar l'animal per a poder sortir de la sala emplomada mentre es dispara la radiografia. En qualsevol situació, cal recordar sempre que la radiació rebuda és inversament proporcional a la distància al quadrat. Per tant, si doblem la distància a la font, rebrem 4 vegades menys radiació. Si hem de romandre dins la sala perquè l'estat del pacient no permet sedar-lo, cal protegir-nos amb guants, davantal, ulleres, collar de tiroides, etc. Cal tenir present que aquestes barreres només protegeixen contra la radiació dispersa i no contra la primària. Finalment, podem minimitzar l'exposició a la radiació utilitzant unes bones pantalles intensificadores que permeten disminuir la radiació primària. També és important disposar d'uns valors de referència adequats per evitar d'obtenir radiografies de mala qualitat que ens obliguin a la repetició d'exposicions. Igualment, si fem servir la col·limació màxima, generarem menys radiació dispersa. Així mateix, cal controlar sempre mitjançant dosimetria personal la radiació rebuda i conèixer i seguir la normativa sobre radioprotecció en els centres de radiodiagnòstic veterinari. Un cop el xassís està situat en el calaix de l'aparell de raigs X, cal col·locar correctament el pacient per tal d'obtenir imatges radiogràfiques que puguem interpretar. La zona de l'animal que s'ha d'explorar ha d'estar en contacte amb la taula. D'aquesta manera obtindrem una imatge d'una mida força semblant a la real i d'una definició màxima. Si separem l'objecte, la seva representació en la imatge serà més gran per simple ampliació òptica i, a més, la radiació dispersa disminuirà la definició de la imatge. Cal que el feix de raigs X incideixi tant perpendicularment com es pugui sobre la zona que s'ha d'explorar. Així s'evita la formació d'imatges distorsionades difícils d'interpretar o susceptibles de confondre amb patologies. Fixem-nos, per exemple, en aquestes imatges que corresponen a la mateixa extremitat d'un gos. La radiografia de l'esquerra s'ha fet correctament i s'ajusta a la forma i la mida reals dels ossos. La imatge central mostra uns ossos menys definits i més grans, fruit de la separació entre l'extremitat i el xassís. La imatge de la dreta mostra uns ossos deformats,
ja que l'extremitat s'ha situat separada del xassís i no pas perpendicular a aquest. Cal introduir ara el concepte de projeccions radiogràfiques. Les projeccions radiogràfiques fan referència a les diferents posicions en què podem col·locar el pacient a l'hora de fer les radiografies. Es tracta d'una classificació estàndard que es defineix en funció del recorregut que fa el feix de raigs X en travessar l'individu. La projecció dorsoventral és la posició del pacient en què el raig passa primer per la part dorsal de l'individu i surt per la ventral, com en aquesta radiografia dorsoventral de tòrax. En la projecció ventrodorsal, el raig passa primer per la part ventral del pacient i surt per la dorsal, com en aquesta radiografia ventrodorsal de la regió abdominal. En la projecció laterolateral, el raig entra per un costat del pacient i surt per l'altre. En aquest cas, estem fent una projecció laterolateral esquerra-dreta d'abdomen. Per tant, el raig entra pel costat esquerre i surt pel dret. Aquesta és la radiografia resultant de la projecció laterolateral esquerra-dreta d'abdomen. I aquesta és la mateixa projecció de tòrax. En la projecció craniocaudal, el raig entra per la part cranial de l'extremitat i surt per la caudal. El resultat és aquesta radiografia craniocaudal de l'extremitat davantera del gos. La projecció caudocranial seria just a l'inrevés. En la projecció mediolateral, el raig passa primer per la part medial de l'extremitat i surt per la lateral. Aquesta és la radiografia resultant de la projecció. Quant a la projecció de la mà o del peu, el criteri és el mateix, però utilitzant els termes dorsopalmar o dorsoplantar, respectivament. El gos està col·locat per a fer una projecció dorsopalmar de la mà i aquest n'és el resultat radiogràfic. Un cop col·locat el pacient, ja podem disparar, seguint les mesures de radioprotecció ja conegudes. Per a evitar errors en el diagnòstic, cal fer sempre, com a mínim, dues projeccions diferents de la zona que s'ha d'explorar. Un cop exposada la radiografia, entrem de nou a la cambra fosca. Extraiem la radiografia del xassís i, en el cas de revelatge automàtic, la dipositem sobre la safata de la reveladora. Comprovem com s'introdueix a la màquina. I només després de sentir el senyal acústic, podem encendre el llum blanc o bé sortir de la cambra fosca. Al cap d'uns minuts, la radiografia apareixerà perfectament revelada i completament seca a la safata de sortida. Si fem el revelatge manual, caldrà col·locar la radiografia a la cubeta del revelador i anar-la movent cíclicament per aconseguir una distribució homogènia dels líquids. Per assolir un revelatge adequat, el líquid ha d'estar temperat i no excessivament utilitzat. Al cap de 3 o 4 minuts, passem la pel·lícula a la cubeta d'aigua central, que actua com a bany d'aturada del revelatge. Després, la passem a la cubeta del fixador, on la deixem com a mínim 5 minuts. Finalment, s'esbandeix dins d'una altra cubeta o sota l'aixeta i es deixa assecar.
Un cop processada adequadament la radiografia, ja podem observar-la al negatoscopi per a visualitzar-ne millor tots els detalls. Com hem pogut veure, la realització de radiografies a la Clínica Veterinària de Petits Animals no és una tasca gaire complicada. No obstant això, cal seguir sempre un mètode radiogràfic estandarditzat que ens permetrà obtenir amb seguretat imatges radiogràfiques de qualitat diagnòstica.